Com sabeu, l'any passat sorgeix el cicle Quatre Raons, una mica a demanda d'intentar tenir més música en viu a la ciutat. Des del tancament de la capsa, a nivell de música moderna, doncs, la programació habitual fallava, no hi era, el fet de no tenir una sala de concerts ens condicionava, i l'any passat el Quatre Raons va intentar ser una programació bonica d'allò que estava passant a Catalunya a nivell musical. Enguany, quan ens plantegem com fer el cicle, en el moment en el que estem social, ens semblava una mica estrany seguir fent només quatre concerts bonics o un seguit d'activitats ben endreçades. I ens semblava que d'una forma o altra havíem de demanar a la música, però també a la creació en general, alguna connexió, no?, amb el que estava passant al carrer d'una forma o altra. Per això el mes de maig, quan ens posem una mica i engeguem màquines a pensar què havia de ser enguany aquest cicle del Quatre Raons, de seguida ens ve al cap posar-nos en contacte amb el Jordi Oliveres. Ell treballa en una organització que es diu Indigestió, que des de fa molt temps està pensant les relacions entre música i societat. Li passo la paraula al Jordi perquè, bueno, una mica la idea de la xerrada d'avui és intentar explicar què hi ha hagut darrere d'aquest cicle, que alguns hem pogut viure com a quatre concerts i un seguit d'activitats en relació, però que darrere de tot això també hi ha hagut doncs, un seguit d'activitats amb els ciutadans del Prat. El grup dels afectes, qui pot explicar què passava? Tu per exemple, podries explicar. Ell estava en un altre grup que parlava de cures i afectes, i el grup de música era Transadèlica, que són els que van tocar el primer dia. I això, la primera reunió també una mica així com per definir conceptes i aclarar, saps, d'allò que una mica no sabíem molt bé a què anàvem, no? I va ser més activa, no? Allà més es va escalfar més, no? El rotllo. Però la segona sí que va ser més interessant, no? Ja vam aprofundir més a cadascú dels temes i tal, i ja van sortir històries més interessants. Sí que és veritat que vam navegar molt, i vam, d'això que era una qüestió que volíem posar-ho fora i més extern i més objectiu per valorar, doncs es va acabar amb una cosa molt personal. Llavors tothom personalitzava i explicava la seva història, el seu paper, el seu grup, el seu efecte. Però sí que una mica el que es volia dir era que, bueno, també va sortir el paper d'aquesta societat, no?, que a vegades estava malalta, està necessitada d'afectes, i com una mica des dels afectes i les cures, des de diferents disciplines o diferents, des de, no? Hi ha exemples que deia des de la fàbrica, no? dels companys de feina, des de qualsevol altre moment pots aportar afectes, i com aquests afectes transformen i modifiquen el teu entorn i et fa sentir bé. I això és el que jo penso que va captar el Jacint. Llavors va dir, serà a peu pla, serà que tots estiguem al mateix nivell, que tothom puguem interactuar i que puguem construir, doncs, a través del moviment i la música, algun comú, no? Bé, aquesta nit és un concert especial perquè estem dins d'aquest festival que es diu Quatre Raons. Les raons que estem aquí és per intentar transmetre afecte i cura. O sigui que aquesta nit nosaltres hem intentat avui posar-nos d'alguna manera, perquè el normal és posar-nos en un escenari a 2 metres de la gent, i no, hem decidit de posar-nos al mateix nivell que vosaltres. Vosaltres amb nosaltres i nosaltres amb vosaltres. Nosaltres ens quedem en que, pues, la implicació, pues, de la gent que venen a les xerrades per després veure-ho en un espectacle, pues, és una altra manera, és una manera original, perquè clar, el normal és que es fa un festival, ve el grup, toca i se'n va, no? D'aquesta manera, pues, impliques els músics, que hi hagi una interacció amb la gent que et vingui a escoltar. És una altra manera, no? Això és una manera de més propera, també, més real, però participar de manera creativa, pues,
pues és interessant, és donar-li peu a que la gent estigui més activa amb la cultura també, no? De dónde? Que se vea por ese tumbao de piano. ¿Quién puede dejar la cadera quieta? El primer concert amb ella li va agradar més que, els altres dos, els defectes. No, era, era diferent, no? Vull dir, i potser el sentit aquest que dèiem de les quatre raons potser és el que potser va quedar més clar, o més explicat, diguéssim, no? S'explicava molt bé els efectes, l'estimar-se, el tocar-se, vull dir, entrava a dintre, jo crec que va quedar una mica més clar que potser els altres. I bueno, jo penso que, una de les coses que també ens quedava molt l'atenció de com es podia transformar el concert i què, passaria, bueno, doncs jo crec que va ser una actuació, jo vaig estar, va ser una actuació amb molt bon rotllo, amb molta comunicació, amb molts efectes i bueno, molt càlida. No? Moltes gràcies. Prat del Llobregat. Proposo, per exemple, que, el primer que parli sigui el Xavi. I el grup tractàvem de parlar dels béns comuns, diferenciat una miqueta de l'espai del públic i de l'espai del privat. Amb sinceritat, la primera reunió que vam fer, bueno, el Rubén ens va fer una, mena de contextualització històrica i teòrica sobre el tema del procomú i, llavors ens vam posar a parlar molt sobre, sobre el tema d'una manera bastant dispar i sense tampoc semblar que, anàvem cap a un lloc en concret ni, que acabàvem d'aprofundir molt en el tema. I sí que a la segona reunió vaig, anar amb, la idea aquesta de dir, home, hem parlat de casos així una mica molt concrets però també molt abstracte, o sigui, sense acabar d'aterrar en lloc i falta parlar de, realment de, política. No? Vam fer dues trobades i vam estar parlant de coses molt diferents i relacionades doncs, amb, els commons, amb l'internet, relacionades amb vides, o sigui, maneres de viure que es basen més en la solidaritat, en l'intercanvi i tal. Va ser molt interessant. Des del meu punt de vista, com a, músic, puc aportar una mica de... com la, idea bàsica era fer, compartir el, moment musical amb el públic. No? Hi ha moltes maneres de fer-ho, fer-lo participar amb, objectes i fent això, o, directament fent que ells facin la música en un moment donat. No? A mi a la de comuns, em va agradar molt la primera i la segona sessió i em va, agradar molt aquest punt pràctic, però també com d'una cosa molt concreta que va sortir col·lectivament, no? Que era aquesta qüestió del comú, no només és una qüestió, diguéssim, de, ens relacionem i tenim idees comuns, no sé què, sinó que el, comú té una part material, una part, diguéssim, on entra material és moltes coses, però també són els diners, no? I aquesta idea tan simple de pues, la música que hem fet entre tots, la repartim de manera material, o sigui, per, dos dies, joder, em sembla que està molt bé. No? El tema és que vosaltres, com que ell s'ha equivocat de dia, saps? Sembla una cosa per nens, però no, eh? O sigui, la manera com ho dic i tal, però és com que som, zombis nosaltres mateixos i, hauríeu d'actuar com a tals. O sigui, començar com a regurgitar, ja sé, és molt complicat i molts, a molts els hi farà una mandra espantosa, però té molt a veure amb, una cosa que explicaré després. Vale? Us podeu aixecar, deixeu-vos anar, respireu. Et segueix un cadàver.
tres passes més quedava. Darrere teu hi ha un cadàver. Penso que ha sigut el millor tema del concert. Bueno, aquesta cançó l'hem gravat. Us vull enviar a tots aquesta cançó per mail, quan la tingui. I després, a la sortida, heu d'apuntar el vostre mail i us l'enviaré. I també hi ha una cosa, que és que hem de dividir quants som entre el que jo estic cobrant per avui, quantes cançons hem tocat, aquesta cançó serà, pues no sé si us tocaran 5 cèntims a cada un. En el nostre cas, el Nico Roig va fer l'experiment, o sigui, la posada en pràctica del comú en aquest cas. Si cal que s'entengui o no, pues és una cosa que jo encara no ho tinc del tot clar. Però crec que no cal que s'entengui. Vull dir, jo crec que el procés en si era, ja és interessant, no? O sigui, i aquest punt d'experiment, encara que després el músic o el que succeeixi a nivell final no ho expressi, no sé si és important o no. Potser més val que allò ho hagin, que s'hagi transmès i ja està, no? I que la idea hagi quedat, no?, en l'imaginari de la gent que estava allà. Jo el que trobo interessant és que els músics no fessin alguna cosa diferent al que fan normalment. Vull dir, ells van fer el que fan sempre, però havien estat xerrant amb gent del Prat abans, no? La vida somriu als afortunats que han nascut perfectes i brillants, però ells s'han passat, han anat massa enllà, pot ser que el món no estigui preparat. S'han acabat els antiherois, fa falta madura algú que vetlli per tots. S'han acabat els antiherois, fa falta madura algú que vetlli per tots. Algú que vetlli per tots. S'han acabat els antiherois, s'han acabat els antiherois. Per exemple, aquests instruments, que és el que deia el Martí, són unes escultures sonores fetes per al François Bachet i el seu germà, el Bernard. I ells sempre han tingut molt al cap idees que han tingut també compositors, rotllo el Rille, compositors minimalistes, que és en plan, amb estructures molt senzilles, poder portar a tothom un instrument, no? Que costi poc tocar. Això també, jo què sé, com l'Omnicord també, no? I coses així. I aquestes escultures es basen en això, són un sistema molt, molt senzill. El final del concert sí que va ser més pro comú i jo potser és el que trec més positiu, que els músics no van marxar de l'escenari i van estar parlant amb els que havien vingut allà, ens van estar ensenyant els instruments, ens van ensenyar com funcionen, tal. O sigui, tota aquesta qüestió dels comuns i la participació i tal, els baixeu, ho estan fent des del 52. No? Allò de don tots, no? Aquí era please play, nosaltres els podem baixar i tranquil·lament cadascú el seu d'això, els plogués. Sí. Quan em van trucar, en Jordi, un dels que està muntant tot això, i em va dir, mira, Mau, que estem pensant, bueno, estem fent com uns concerts que també s'introdueixen temes de debat i coses així, i hem pensat en tu, em va dir, i a mi em va fer molta il·lusió, perquè el tema de territori i la natura i tot plegat és una cosa que a mi m'interessa, no?
i poder fer una cosa així que se surt una mica del que normalment és fer un concert, simplement concert, doncs em va agradar molt i em va motivar. Tal com es munten els concerts, un artista pot anar al Prat, al Cornellà, a Sabadell i bueno, té les seves cançons, té el seu ordre de cançons, té una manera en què vol l'escenari, s'ho envien per correu electrònic i no cal que vagi al lloc ni tingui cap relació amb el lloc fins al dia que arriba. I si alguna cosa li passa relacionada amb el lloc, serà doncs, per les reaccions de la gent mentre està sentint les seves cançons, però rarament tindrà a veure amb res que hagi passat abans. Llavors, aquí darrere aquest projecte també hi ha la idea de dir entera't una mica d'on vas a tocar abans de venir a tocar. Les xerrades també em va obrir molt la ment, perquè o sigui, en primer lloc va ser conèixer la gent que està involucrada en tot això, conèixer el territori del Prat també, que coneixia molt poc, coneixia una mica, però ara he conegut molt més, i doncs la cosa es va anar especificant i va anar agafant una forma. La conversa va ser molt interessant perquè es contrastava gent que parlava tenia més consciència de tot el debat que hi havia hagut en la desviació del riu, en els aspectes més estrictament mediambientals i de preservació de la natura al Prat. Hi havia un altre que tenia posicions, que tenia una visió molt, que era cuiner, que tenia una visió molt dels productes que s'estaven cultivant a l'horta. De tot aquest projecte doncs, vaig venir i vam anar a fer una volta en bici per allà al riu i vam anar a les carxofes. La veritat és que ha sigut una passada per mi conèixer tot això, perquè clar, jo al Prat havia vingut alguna vegada així a tocar en un bar o a fer alguna cosa per aquí, però com a molt havia anat així pels carrers, no? I sabia que hi ha aiguamolls aquí i que hi ha les carxofes, tothom ho sap, no? Però tenia moltes ganes de conèixer-ho i és molt bonic. Això de l'Eurovegas està molt bé, no? Que no ho hagin fet, perquè, no sé, potser hi ha gent que hagués perdut molt. O sigui, ha sigut una putada, no? Tothom està molt content de que passi a Madrid, però és que ja ningú se'n recorda de que la campanya Eurovegas era ni aquí ni enlloc, no? I per tant, això està passant aquí al costat. Potser hi ha 500 quilòmetres i potser forma part, no sé si d'un altre país o d'una altra història, no? Però estem en contra d'aquest tipus de coses, no? És que d'alguna manera ens sentíem agermanats, perquè allà jo sóc de Sant Celoni, i allà hi ha el Montseny i ens sentim molt d'alguna manera que també ens estan invaint, no? O sigui, que estan destrossant la natura si prenem com a natura els animals i plantes i les pedres, perquè en el fons el formigó també és natura, no? Transformada, però també a tot arreu fan projectes. El Mau, en podem parlar, va dir que es quedava una mica amb aquest argument, amb l'argument del sentiment d'indígena a l'hora de pensar en el seu concert. Yeah.
si mateixes. Agitació, acció i propaganda a cada banda de la reixa. El projecte a mi me'l va passar, diguéssim, em va comentar a mi en Pau, el meu company de grup, que havia parlat amb el Jordi d'Indigestió, que ens havia fet aquesta proposta, i la veritat és que no ho tenia gaire clar, eh? Vull dir, el primer dia que vam venir a la primera reunió, pues, abans de tot vaig dir el meu nom, vaig dir qui era i vaig demanar-los 25.000 coses, vull dir, els vaig fer moltes preguntes, vull dir, què feien, per què, com, quan, com se us ha corregut aquesta majarada, etc, etc. Bueno, nosotros en el grupo de vivienda yo creo que se podría decir que más que vivienda era el derecho a la vivienda, ¿vale? Uh-huh. Claro, yo como tengo un punto de vista un poco diferente, más que técnico, quizá pues iba un poco de a ver qué era. Y el nuestro, bueno, yo como soy muy negativo, no lo toméis mal, ¿eh? El nuestro ha sido un poco fracaso, yo creo, por falta de participación. Entonces, era casi como si él nos diera una clase. Que bueno, estaba muy bien, pero... Claro, no sé si era eso lo que teníamos que hacer. Y también un poco fracaso porque el tema del derecho a la vivienda aquí en el Prat no es tan grave como en otros sitios. Que es, bueno, esto lo hemos descubierto a partir de las charlas y de rescatar unos números. No es irrellevant, tio, no saps com cansa viure i com de xungos oblida els minuts. Els seus missatges rap com en Filipins que morin. Un dia de cèl·licis de purgatori. Rap com exili fins que morin. Ara li portaré una mica la contrària al Carlos. Parlava de que l'habitatge no és un problema, no sé, vull dir, estan, bueno, o no és un problema tan gran, no? Vull dir, estan només d'una hora i mitja aquí, doncs he conegut una persona que viu al carrer des de fa 7 anys, no? Vull dir que o sigui, els problemes també són més grans o més petits en funció de lo prop o lo a prop o lluny que siguin, no? Molt bé, molt a gust estem a casa, avui. La veritat és que sí, està molt bé a casa, tu. Us esteu passant bé o què? Sí, més o menys. No sou molt del rap aquí, no, o què? Home, el Prat és una capital del rap, que te cagues. És veritat, bueno. De fet sí. Nosaltres no som gaire del rap, encara que no ho sembli. A veure, en realitat han començat una mica a treure'ns algun dels enceres que teníem aquí sobre, però s'han endut la tele, amb la qual cosa ens apuntarem una victòria a la nostra part. Per altra banda, més per la part, diguéssim, creativa, com que ja he dit que nosaltres no som artistes i som tan artistes com tots els altres que estem avui asseguts aquí, encara que tinguem un sofà més guai que la gent que està, ells dos que estan en cadires, però els altres estem tots en un sofà, vull dir que som tots uns artistes. Nosaltres, diguéssim, vam treure unes idees molt xungues, molt lletges, i vam venir amb aquestes idees lletges i xungues a la reunió, no? I llavors, de totes aquestes idees lletges i xungues, pues, no en vam fer servir cap, i col·legiadament, entre tota la gent que ens vàrem trobar, anar estirant d'un petit fil que va sortir, doncs, vam acabar parint una cosa entre totes. Jo crec que els processos creatius són complexos i que a vegades en la conversa que estem tenint ens fem la idea de que és senzill demanar una cançó. O sigui, jo he viscut encàrrecs d'aquests en els quals se li demana a un artista fer una cançó dels quals surten veritables xapusses, perquè finalment la fan per diners i la fan per encàrrec, però una cançó no... No sé, qualsevol que ens haguem emmerdat alguna vegada amb intentar parir una cançó, no, és un procés que té certa complexitat, i no em refereixo a certa complexitat tècnica, sinó de com interioritzes unes coses i com les portes a la teva manera de cantar, al teu cos quan està davant de l'escenari, hi ha certa complexitat. Llavors tenim una fantasia, crec jo, de que els artistes podrien fer això o fer això i tal, i no estem comptant amb la complexitat dels processos creatius. Des del Princesa fins a Can Vies hem tatuat un full de ruta amb sang a les comissaries. Som el Blanc, el bufó del teatre demòcrata, del dia de reflexions el passem follant al catre. I en el cas de vosaltres, que no hem vist el concert encara, us heu avançat d'alguna manera i em sembla, pel que s'ha explicat, que jo tampoc hi he estat, heu fet una mica de remenar a la gent, no? I heu anat part davant en allò que passa a la ciutat. És posar en evidència coses que aquí sembla que no són un problema perquè no les tenim a la casa al costat, però les tenim aquí, no? I bueno, em sento més proper quan realment els artistes estan compromesos i m'expliquen coses que no cal que sigui un tema, no? Potser, hòstia, si els hem mostrat una preocupació, que la recullin i que me la sàpiguen ordenar, perquè si no estan fent el que ja fan, no hi ha cap intoxicació de la societat. No? Coses diferents, que tu puguis influir
un procés creatiu, sigui el que sigui, sigui el que fa un músic o el que fa qualsevol, no? Tu pots influir aquest procés creatiu i fas un experiment per influir-ho, la gent que normalment el que fa és rebre-ho, no? O sigui, com donar-hi certa proactivitat a gent que el que se suposa que fa quan escolta un concert és una actitud passiva, no? O si és més o menys polític perquè tu li indueixes a dir segons quines coses. Però jo em pregunto, i què? I que, bueno, que s'ha de fer això, que s'ha de fer més profundament, que també, diguéssim, apropar a les bandes i a la gent que participa del teixit creatiu i musical d'aquest país a problemàtiques reals, més enllà, no sé, del pop costumista, d'uns tios que tenen 30 anys, van a l'oficina, li canten al mar i hi ha un dia que follen amb una o no, o tal, o no sé què, que està molt guapo, saps? Però que bueno, o sigui, que puguin donar-li la volta, diguéssim, en aquest únic discurs que sembla que és el que és més prominent i tal, vull dir, perquè és la cultura que representa que hem de consumir, mai més ben dit, consumir-la. La tornada diu, no és vendre, és difondre. Ens heu d'ajudar quan us diem, d'acord? Vale. Diu, no és vendre, és difondre. És ser real i no confondre. No és pillar un productor popi, és compondre. No és la tele, és que la penya digui... Ole. Tornem-hi, perquè no ha quedat clar. És que la penya digui... Ole! Vale, ahí, de puta mare. Bueno. I especialment aquells que volen fer d'això un negoci... Primer, que des d'un espai com la CAPSA, diguéssim, que és un espai que utilitza recursos públics, doncs, que ells procurin de tractar doncs, certs temes que penso que són d'interès general i més com estan les coses actualment, doncs, ho trobo una bona idea. El mètode que han fet servir per fer-ho, que són aquestes reunions, diguéssim, més o menys col·legiades entre gent que representa alguna cosa dintre de l'àmbit que anàvem a xerrar, en el nostre cas l'habitatge, doncs, amb gent de la plataforma d'afectats, amb gent que està treballant tot aquest tema de l'habitatge aquí al Prat, doncs em sembla una idea superguapa. Vull dir, contacte a músics, esfera local, contacte abans de venir a fer el bolo, coneixes persones, coneixes gent que després vindrà també a veure el show, amb la qual cosa doncs, també això et genera un feedback ja d'entrada que és interessant. No sé, ho veig molt, molt interessant. Ens aporta implicar gent diferent que normalment no està implicada en el nostre directe, en el nostre show, doncs implicar-la per un dia com avui, no? O sigui, teníem projeccions, teníem doncs, una certa escenografia, un cert atrezzo, unes certes històries que anaven passant durant el bolo, doncs liar tota aquesta penya per muntar una mandanga d'aquest calibre, doncs hòstia, pues, m'aporta, no sé, m'aporta pues, conèixer gent nova i algú de felicitat, per què no? Dipositari del canvi proletari, la sol, la mandra, l'angoixa, el dolor, la por, la pèrdua, les pèrdua, les nits com aquesta sense escafandre, la nit, la nit rostre d'un amic molt ràpid, que l'oblit es foragita, són el zènit i és fals que cadascú escull, jo vull el que rutlla i tot i l'esforç, i que són forts, el present solla, tota una classe passant pel coll de l'ampolla, suren els cadàvers dels estrets i el monstre calla, deixa, imparable la màquina i no para de créixer, és caixa o faixa, la reixa no hi ha gris, no. Quan l'humanisme ja no encaixa i va a la baixa, tota ment de soldat insubmís, la guerra imperialista, la madura del mascle, dominant integrista, d'atur precipici, per rendir-se mig camí de cada somni de ruptura socialista i queixar-se per vici, Meijhoff la pràctica, Antonio la teoria, William Reich el llit i el Fulo, la reina Sofia. Joder, on esteu, nens? Van passant el temps, man. Que no és un recurs literari ni indumentari, no hi ha cap mercenari que pari el missatge d'odi de precari, d'itinerari solidari, dipositari del canvi proletari. Que no és un recurs literari ni indumentari, no hi ha cap mercenari que pari el missatge d'odi de precari, d'itinerari solidari, dipositari del canvi proletari.